Joan Martí, de mal nom l'empeltador, ha eixit de bon matí cap a la partida del camí d'Otos. Ha arribat just quan el sol traia els primers rajos per l'esquerra del Benicadell. A la soca d'una olivera deixa el ruc lligat. Fa un parell de dies que decimala les seues oliveres. Tres bancalets escalonats amb 15 oliveres, encarats al poble per la banda de ponent. Aquest matí he esclat 4 troncs al pati de casa. En acabant, he arranjat el muntonet de la llenya i ben satisfet n'he posat una poca en un cabàs i l'he deixada al costat de la llar. Quan ja érem a punt de marxar, he tingut el pensament de deixar-me la llenya ben arranjadeta dins l'estufa perquè quan tornàrem a casa només calguera botar-li foc. D'amagatotis, alguna nit de disbauxa, la colla dels torcimanys va fer-se l'última al purgatori. Aquest dissabte han aparcat el carro de foc a la porta de la Caldera Bullent, un cau de prestigiosa mala fama. Entren i adrecen directes cap a la barra. Elies, propietari i conductor del carro, demana vehement. Posa l'última copa, Miquel!